Crec en un sol Déu. Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, de totes les coses visibles i invisibles. I en un sol Senyor Jesucrist, Fill unigènit de Déu, nascut del Pare abans de tots els segles. Déu nat de Déu, llum resplendor de la llum. Déu veritable, nascut del Déu veritable. Engendrat, no pas creat. De la mateixa naturalesa del Pare. Per ell, tota cosa fou creada. El qual, per nosaltres els homes, i per la nostra salvació, davallà del cel. I per obra de l'Esperit Sant, s'encarnà de la Verge Maria, i es féu home. Crucificat després per nosaltres sota el poder de Pons Pilat, patí i fou sepultat. I ressuscitar el tercer dia, com deien ja les Escriptures. I se'n pujà al cel, on seu a la dreta del Pare. I tornarà gloriós a judicar els vius i els morts. I el seu regnat no tindrà fi.
Crec en l'Esperit Sant, que és Senyor i infon la vida. Que procedeix del Pare i del Fill. I juntament amb el Pare i el Fill és adorat i glorificat. Que parlà per boca dels profetes. I en una sola Església, santa, catòlica i apostòlica. Professo que hi ha un sol baptisme per perdonar el pecat. I espero la resurrecció dels morts. I la vida de la glòria.